No et trobes que és un lloc preciós? És molt bonic. Però hi ha una cosa que no entenc. Has estat viu tot aquest temps. Per què mai has tornat? Perquè volia ser independent. Viure la meva pròpia vida. I ho he fet. I és genial. Et necessitàvem a casa. Ningú en necessita. És clar que sí. Tu ets el rei. Nala, ja ho hem parlat. No sóc el rei, és Scar. Simba, l'Scar ha deixat que la gent s'apoderin del regne. Què? Està tot destruït. No hi ha menjar ni aigua. Simba, si no hi fas res, tots morirem de gana. No puc tornar. Per què? No, no ho entendries. Què? No ho entendria. No, no passa res. Hakuna Matata. Què? Hakuna Matata. És algú que he pres aquí. Veuràs, de vegades passen coses dolentes. Simba. I si no pots posar el remei, per què t'has de preocupar? Perquè és ta responsabilitat. Bé, tu també vas marxar. Vaig sortir en busca d'ajut i et vaig trobar. És que no ho entens. Ets la nostra esperança. Ho sento. Què t'ha passat? No ets el mateix Simba. D'acord, tens raó. Ja estàs contenta? No, decepcionada. Ja comences a parlar com el meu pare. Sí? Tant de bo fossis com ell. Escolta, què et penses, que pots vindre aquí i dir-me com viure la meva vida? No saps el que he tingut que passar. Ho sabries si m'ho expliquessis. Oblida-ho! Bé. S'equivoca. No puc tornar. A més, de què serviria? No canviaria res. No es pot canviar el passat. Vas dir que sempre em cuidaries. Però no és veritat. Tot ha estat per mi. La culpa és meva. La culpa és meva. Ako'y basana si banana, hilpatiti si banana. Vinga, talla la xerrameca. No la puc tallar, torna a créixer.